Tenim entre nosaltres el Ferran Doñate, ell és CEO d'Inutigmàtica i president de CECAT. Hola, Ferran. Hola. Què tal? Molt bé. Des d'Inutigmàtica promoveu cursos i formació amb la incorporació de les noves tecnologies. Explica'ns una mica com ho feu i de quina manera ho incorporeu. Bé, així és, Júlia. Des d'Inutigmàtica i des de la pròpia associació, des de la CECAT, estem promovent, de fet, una sèrie d'innovacions, no?, amb els processos de formació. Nosaltres tenim una comissió de treball dintre del que és l'associació, dintre del que és la CECAT, l'Associació d'Empresaris de Cloud Computing de Catalunya, que es diu Educació 21E, i aquesta comissió de treball, bàsicament, està dirigida per captar totes aquelles innovacions que s'estan produint i s'estan dirigint al món de la innovació des de les noves tecnologies. Llavors pensem que la participació de la tecnologia en processos educatius cada dia té un grau molt més elevat de presència i, tot i així, com nosaltres hem parlat en algun altre programa, hem de pensar que estem en una societat, estem al segle XXI, on per primera vegada l'eina és més gran que la pròpia humanitat. Per tant, els nens poden ensenyar als pares i poden ensenyar als avis coses que realment no coneixen. Ara mateix, fora d'antena, estàvem parlant i ens estàvem sorpresos perquè un senyor amb 92 anys està treballant amb un PC, amb un ordinador. Clar, si pensem en el segle XX, no ens sorprendria tant que un senyor d'avançada edat estigués veient un televisor o manegant un televisor o qualsevol altra eina, diguéssim, de l'era industrial. Llavors això ara ens sobta, i és veritat que ens sobta perquè són canvis que, curiosament, van amb aquest ordre, no? Sembla que els natius digitals, que són els nens, en definitiva, doncs tenen unes habilitats que, diguéssim, nosaltres, en el cas meu, soc generació bisagra, i això ho tinc clar, jo soc nascut al món analògic i soc importat al món digital, no?, d'alguna manera, però els nostres fills ja no, els nostres fills han nascut en aquest món, no? Llavors, dintre del procés de comunicació que portem a Inutigmàtica, intentem sempre afegir càpsules formatives o anar treballant càpsules formatives. I això ho anem reiterant amb events, ho volem treballar amb ràdio, hem tingut unes entrevistes recents a nivell televisiu, que és possible que fem coses molt curioses, ja saps que a nosaltres ens agrada, vull dir, anar fent i ser molt originals i sobretot ser art i part, no? Que diuen, o sigui, no només explicar, sinó que a més poder practicar o fer sobre la pràctica, diguéssim, el que estem explicant. Per tant, és molt possible que en uns mesos no només parlem de tecnologia, sinó que interactuarem molt més amb els mitjans de comunicació, amb la tecnologia del que fins i tot hi parlem.